no hi eren a Escòcia, no han conegut el debat escocès, òbviament. No és que produeixi fractura el dret a decidir, és que hi ha qui abans de deixar-nos decidir, fracturarà el que faci falta a la societat, tots els marcs de convivència possibles, i ho faran. Mira, Escòcia en aquest sentit, com ho va ser Quebec, és un mirall impagable de l'obtusitat de l'estat espanyol, un mirall en negatiu, òbviament. L'SNP, Scottish National Party, guanya unes eleccions, no per la majoria amplíssima que té la consulta, la proposta de la consulta en aquest Parlament. Guanya unes eleccions. Per tant, es dedueix que hi ha un mandat que és el seu programa polític. Això és una cosa que l'estat espanyol, òbviament, ja comencen les incongruències, no? Complir el programa polític perquè has resultat guanyador d'unes eleccions, vostè ho sap perfectament, que no passa gaire sovint. D'aquest mandat dedueix, fins i tot Cameron dedueix, que hi ha d'haver una solució política i, per tant, arriben a un acord per celebrar un referèndum. Es produeix el referèndum amb normalitat absoluta de debat i d'arguments, de presència al carrer i de presència a les televisions. L'SNP perd, el Scottish National Party perd la seva aposta i Salmond dimiteix. Dimitir, que no és un nom rus, és una cosa que fan els polítics quan les seves apostes polítiques perden democràticament i, per tant, són rebutjades i els seus mandats, per tant, són rebutjats. Això, que l'estat espanyol és una cosa, diguéssim, que forma part del món de la fantasia i dels contes infantils, en realitat és una pràctica política de responsabilitat i de lleialtat a la població i als principis democràtics. Hi ha una diferència, a més, entre Escòcia, entre el Regne Unit i l'estat espanyol. El seu no a la consulta no és el no a la independència que han defensat la meitat, més de la meitat de la població a Escòcia. El seu no, en aquests 3 anys, ha desgastat profundament els marcs d'autoritat i legitimitat de l'estat espanyol al nostre país. Els ha desgastat de tal manera que segurament mai més acceptaran els catalans i les catalanes viure sense poder votar, sense poder decidir-ho dins el marc de l'estat espanyol. Això ho han fet vostès, sobretot, defensant un no a la consulta, sí a la Constitució, per tota la vida, per sempre mai més. Això ho han fet vostès. L'estat espanyol du 35 anys considerant els seus ciutadans com a súbdits i la seva cultura democràtica, la dels seus ciutadans, com a menors d'edat. Els catalans i les catalanes no ho acceptem majoritàriament, però ben aviat tampoc ho acceptaran la resta de pobles de l'Estat i les seves classes populars. Vostès han intentat que el debat sobre la consulta, sobre el poder votar, anés en un debat etnicista o alguna cosa d'aquestes entre Catalunya i Espanya. Hi ha qui ho ha atiat per totes bandes, potser. Però en realitat hi ha un debat més profund que travessa tota aquesta crisi política i de legitimitat institucional que va començar fa uns quants anys de forma més greu. Que és que, d'una banda, hi ha qui defensa que res no canviï, defensa l'estatus quo, que tot quedi igual per poder continuar guanyant el mateix que han guanyat fins ara, i per una altra banda estem els que volem decidir-ho tot i volem la independència per canviar-ho tot. Nosaltres volem votar, i sí, volem marxar, i marxarem per fer via pròpia, però ni per un segon ens passa pel cap abandonar ni els vincles familiars, ni els vincles culturals, ni els companys i les companyes de la resta de l'Estat en cap de les seves lluites, de les seves preocupacions i dels problemes que puguin tenir mai, que també són els nostres i seran sempre els nostres també, com per exemple la lluita per acabar amb el règim del 78. No, senyor Pedret, no hi ha cap ADN, ni aquí ni allà, ni vostès són propietaris dels vincles familiars amb la resta de l'Estat. No hi ha cap ADN ni cap condició natural pel qual el poble espanyol i els seus representants, com ha dit vostè, no puguin, òbviament, aspirar a opcions de progrés i de canvi polític. El que hi ha són 2 partits, el Partit Popular i el seu, que han bloquejat durant 35 anys qualsevol opció de canvi, que l'han assegurat a través d'aquest consens constitucional i que ara mateix tenen el país entrampat en un immobilisme que no permet ni reformes polítiques, ni reformes econòmiques, ni permet salvar les seves classes populars, que ho dona a tots els bancs i que nega el dret a decidir als catalans. Aquest és el problema, el bipartidisme i el règim del 78 i el seu aferrar-se a una Constitució, a un règim polític i a un règim econòmic que ens juguen absolutament en contra. I, per cert, els jornalers andalusos fan campanya aquí. Els que vostè ha dit i ha anomenat per anar contra... fan campanya aquí, la fan a favor de la consulta i a favor de la independència.
Que ningú s'enganyi, l'estat espanyol té pànic que els catalans votin i decideixin lliurement. Però l'estat espanyol té més pànic encara que l'exemple català s'escampi per la península i la gent comenci a voler decidir directament, lliurement, sobre els bancs i els desnonaments, per exemple, amb un 90% de recolzament al carrer, però bloquejat pel govern actual la solució als desnonaments. Sobre la privatització de la sanitat, per exemple. Aquesta llei és propietat del poble de Catalunya a partir que s'aprovi. És un instrument de consulta popular per donar veu a la gent per sobre o al marge de partits i interessos particulars. Permet convocar consultes a partir de signatures, sense necessitat d'autorització de l'Estat ni del president ni del Parlament. El dret a decidir ja no és un argument només per als sobiranistes. La batalla per conquerir-lo l'està situant al més profund de la cultura i les conviccions democràtiques del poble de Catalunya. Mai més ningú podrà governar els catalans des de foscos tribunals i quedar-se tan ample. Però tampoc mai més el poble català ha de permetre que es decideixi per ell. Ningú, ni des d'aquí ni des d'allà. Sobre nosaltres decidim i decidirem nosaltres. Solidaris i solidàries amb tots els pobles del món, però no esclaus ni vassalls de res ni de ningú. Aquesta és la base de la solidaritat, de l'internacionalisme, i aquesta és la base del món que volem. Això és la sobirania i aquesta llei n'és la primera porta, el primer instrument. Aquest Parlament ha decidit trencar el guió tants anys seguit, i doblegar-se a la voluntat popular, assumint els riscos, els reptes i els perills que planteja l'estat espanyol, que bloqueja tota via de lliure expressió i realització de la voluntat popular. Ara caldrà, a més, seguir ferms en la decisió presa, amb la profunda convicció que és just, que és democràtic i que hauria de ser normal convocar els ciutadans a decidir a les urnes el seu futur polític. Today, the Catalan Parliament, a huge majority of its members, is passing a bill that gives voice to Catalan people. It allows institutions and people itself to call for popular consultations, not only on independence, but also on the possibility of becoming a free country. We consider it is a right, democratic, fair, and it should be a normal law for a normal people. Escòcia, urnes, debat i resultats. A l'estat espanyol, a Catalunya, tambors de guerra, fiscalies de guàrdia, codi penal i amenaces de supressió d'autonomies. A partir d'avui tenim una llei de consultes populars. Gent, és vostra, defenseu-la, exerciu-la. En pocs dies tindrem una convocatòria de consulta. Celebrem-la. Siguem fidels al mandat democràtic. El 9 de novembre tindrem una consulta. El 9 de novembre votarem. El 9 de novembre votarem i guanyarem. A continuació té la paraula l'il·lustre senyor Joan Ignasi Elena. Bé, senyor presidenta, voldria començar perquè em sembla que és de justícia felicitant-nos tots plegats per l'aprovació d'una llei en la qual hi ha hagut un important consens. I una llei tan important, si té un ample consens, més de 100 diputats, doncs em sembla que és una bona notícia per tots. Avui aprovem un instrument per canalitzar un anhel col·lectiu, que és el de voler votar, el de voler decidir el nostre futur col·lectiu el 9 de novembre, però també, com deia la Dolors Camats, moltes i moltes més coses. Perquè votar uneix, votar suma, votar agrega. La deliberació col·lectiva més el vot uneix, agrega, suma. El que desuneix són determinades actituds i el que desuneix sobretot és l'enrocament. Això sí que desuneix. Efectivament, aquesta llei, l'aprovació d'aquesta llei és un tret.
però és el tret de sortida de la Catalunya que ve. Decidim el que decidim els catalans, decidim sí, decidim no, decidim el que decidim, quina sigui de les tres opcions la que decidim, els ciutadans sí que han decidit i han decidit que volen una Catalunya més justa, una Catalunya més neta i una Catalunya més democràtica. I amb aquesta llei comencem a construir un país amb més i millor participació. Dependrà ara dels governs i crec que ens hem d'encoratjar tots, molt especialment en els governs, a fer d'aquesta llei un instrument al servei de la majoria dels ciutadans, al servei d'una millor democràcia i de més i millor participació dels ciutadans. Moltes gràcies. A continuació té la paraula en nom del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya la il·lustre senyora Gemma Calvet. Gràcies, presidenta, president, vicepresidenta, consellers del Govern de la Generalitat. Abans d'iniciar la meva intervenció vull fer agraïments significatius a l'equip de ponència, especialment a la figura del relator, senyor Josep Rull, amb la paciència i la capacitat de consens que ha pogut gestionar una activitat legislativa com aquesta que ha estat molt complexa, com no s'escapa del debat i del dia d'avui, amb dificultats però amb una capacitat final de generar consensos molt més enllà de plantejaments de projectes polítics de cadascun dels grups que la integren. També aquest agraïment és extensiu a la resta de membres de la ponència i especialment a l'equip tècnic i al lletrat que ha estat assistint en els debats encesos, moltes ocasions complexes, dificultosos, però que han sorgit de les conviccions i de la necessitat de donar un servei a la ciutadania de Catalunya per fer d'aquesta llei un instrument vàlid i possible per exercir la sobirania democràtica. Vull agrair també, i de forma molt especial, a l'Assemblea Nacional de Catalunya i a Òmnium Cultural i a la societat civil catalana perquè des de la seva capacitat de mobilització significativament diferent en quantitats, però des de la garantia del civisme democràtic i de la convicció de que la ciutadania s'ha de comprometre en la política, han estat capaços, l'Assemblea, Òmnium, d'impulsar una mobilització en els darrers anys absolutament pionera en l'àmbit europeu, cívica, democràtica, i que ens ha portat avui aquí i que en totes i cadascuna de les sessions de la ponència hem tingut presents per seguir endavant i que segurament seran la força per seguir endavant les properes setmanes. També un especial agraïment al Consell Assessor per la Transició Nacional, que han treballat amb uns informes d'un rigor tècnic elevadíssim, amb una dedicació gratuïta i voluntariosa, però acollint també disparitats internes des del debat i des de la capacitat d'orientar les sortides a aquesta situació tan difícil des del punt de vista polític que estem vivint i que ha quedat reflectida en els informes publicats que vostès tenen a l'abast. I per últim, però no menys important, vull fer un agraïment al grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya perquè m'ha encomanat avui la defensa d'aquesta llei de consultes i un agraïment extensiu i un honor a la memòria del president Macià, del president Companys, del president Irla i del president Tarradellas. Avui estem en un dia històric per Catalunya i en un dia històric també per l'estat espanyol. Estem vivint l'aprovació d'una eina legislativa pròpia que sorgeix del marc constitucional, que és plenament constitucional i que es desprèn d'un article de l'Estatut d'Autonomia que forma part de l'invent que la transició espanyola va acollir per generar un pont polític entre una llarguíssima dictadura franquista, el món ens mira, Europa ens escolta avui, i ho ha de saber, cap a una solució a una realitat plurinacional de l'Estat que en aquells moments estava absolutament reprimida i pels mitjans coercitius més greus com les penes de mort. D'aquella Constitució
va sorgir la necessitat d'aprofundir en un principi democràtic que ha estat acollit en aquesta llei i que reflexa la voluntat dels constituents en donar sortida a aquell difícil repte de l'any 78. Ens trobem a l'any 2014, un any on hi ha hagut un acord sorgit d'aquest Parlament de Catalunya amb una data i amb una pregunta. S'han provat moltes vies, totes les que estableix la Constitució espanyola, i no hi ha hagut acord perquè el govern de l'Estat no ha volgut fer un acord. Ens ha quedat i ens queda l'instrument privilegiat d'una llei com aquesta, la llei de consultes no referendàries, que ha estat avalada plenament pel Consell de Garanties Estatutàries des d'una interpretació de la Constitució espanyola que aquesta que la defensa la comparteix plenament. Tots aquells que creuen que el paraigües de la Constitució espanyola ha de ser l'aixopluc del present i del futur polític de l'Estat i de Catalunya, han de ser el suficientment generosos per comprendre que aquell text legal té una vocació d'acollir també ara aquest moment polític i de donar-li una sortida. I aquest oferiment d'aquesta interpretació jurídica que el Consell de Garanties Estatutàries ens ha fet molt ben desenvolupada i amb molt rigor, forma part d'una tradició constitucionalista que no és aliena a l'evolució del constitucionalisme al món. El model actual de les constitucions és aquell que ofereix que la Constitució sigui una eina al servei de la democràcia. Mai un carrer sense sortida. Mai un carrer sense sortida. Les lleis poden ser un laberint, però si són un carrer sense sortida, fracassen. Nosaltres avui estem aprovant una llei constitucional, plenament constitucional, des d'aquella Constitució del 78 que va sorgir d'una superació d'una dictadura franquista fins a les legítimes aspiracions que sorgeixen del pluralisme polític on s'inclouen la independència de Catalunya com a país. Si algú pretén creure o fer creure al món que aquella Constitució del 78 no era capaç de visualitzar que l'evolució dels esdeveniments històrics i democràtics podia fer arribar al moment en el que ens trobem ara, és que no tenia cap confiança ni en aquell procés democràtic ni en aquella Constitució que molts van votar i que actualment la majoria de les generacions que surten al carrer no vam tenir l'oportunitat de fer. Quan el Consell de Garanties Estatutàries diu a l'article 1.1 de la Constitució legitima perquè es pugui fer a l'empara d'aquesta llei de consultes no referendàries la pregunta en la data que des d'aquest compromís parlamentari, des d'aquesta pluralitat política que va aixoplugar el 12 de desembre, l'acord es va acollir. Ho fa perquè fa ús del dret amb les alçades de mira que la vocació del dret ha de tenir al servei de la política. El mateix Tribunal Constitucional, en la sentència del recent any 2014, reconeix que està emergint un nou dret, el dret a decidir. Reconeix que aquest principi democràtic que s'ha construït de forma evolutiva davant la necessitat d'escoltar la ciutadania, davant la necessitat d'aprofundir en aquella sobirania popular i anar molt més lluny del que representa el sufragi i per tant acollir la figura de les consultes, comprèn el propi Tribunal Constitucional que vindran esdeveniments importants com el que aquí acull aquest Parlament. El dret a decidir és l'obligació que tenim els poders públics, les institucions, a escoltar la ciutadania en les qüestions que a aquesta ciutadania li preocupen. Diu la filòsofa, excel·lent filòsofa Maria Zambrano, espanyola, la democràcia és la societat en la qual no sols és permès,
sinó exigit ser persona. És a dir, als ciutadans els hi exigim que compleixin lleis, els inculquem uns valors a través de les normes, nosaltres aquí decidim l'orientació, les limitacions i la capacitat de que els serveis públics arribin a cobrir les seves necessitats. Però no els volem escoltar. Pregunto, no els volem escoltar? Sèneca deia, parla i aleshores et veuré. Jo em pregunto, la conseqüència de no voler escoltar és no voler veure? El servei públic, que és la vocació de la política, ara té un gran repte a Catalunya. I aquesta llei representa un repte també per l'estat espanyol. Aquesta llei està feta, com deia, des de la Constitució espanyola i l'Estatut d'Autonomia. I ha construït un mecanisme de participació democràtica, el primer esglaó, el més bàsic, de proximitat a la comunitat catalana. Els referèndums, i això ho explica molt bé el Consell de Garanties Estatutàries, té una altra figura jurídica. Està vinculada al dret de participació política i té unes conseqüències en termes de sufragi molt diferents que una consulta. Per tant, senyors i senyores, investim-nos de la certesa que aquesta llei que avui aprovem és l'eina ara indispensable per resoldre aquest moment polític i donar sortida a la consulta del 9 de novembre. I ho és des de la màxima proximitat, des del màxim vincle que implica l'escolta a la ciutadania. Aquesta gradació, consulta no referendària, referèndum, eleccions, aquesta és l'escala d'escoltar la ciutadania. Quadra tot, tot encaixa en el marc de la Constitució. I quan el poble de Catalunya pugui votar perquè ciutadans a ciutadans a qui els hi exigim ser persones, ho puguin ser-ho perquè els escoltem, la suma d'aquests vots individuals, d'aquests ciutadans i ciutadanes compromesos amb la política, d'aquest 85% d'escocesos que han anat a votar, un gran triomf de la democràcia, únic en el món, un gran reforç del vincle comunitari amb la política, un èxit de la democràcia. Quan això es produeixi, s'actuarà amb conseqüència, tenint en compte el resultat. Si no s'escolta, no es veu. Si no es veu, no es fa un servei a la democràcia. I no es compleixen les lleis. No compleixen vostès la Constitució espanyola si neguen la necessitat d'escoltar la ciutadania amb aquelles qüestions que la ciutadania es vol expressar. Catalunya fa temps que demana expressar-se. La ciutadania de Catalunya ha sortit al carrer. Són milions, són 2 milions de persones el darrer 11 de setembre que individualment cadascun d'ells ha decidit fer un pas endavant en l'exigència a les institucions, a l'estat espanyol, a les nostres posicions polítiques, de mantenir la fermesa entorn a la consulta. I aquesta llei, una llei que reflexa la trajectòria europea en matèries de consultes referendàries i no referendàries, perquè n'hi ha de les dues modalitats, ha tractat de fer una síntesi el més endreçada possible, el més rigorosa possible, el més seriosament possible, per ser un estri, un instrument jurídic al servei de la ciutadania. Per tant, nosaltres des d'aquí els demanem a tots i cadascun de vostès els vots favorables per a aquesta llei. I els demanem que aquells que estan impedint que el govern de l'Estat faci un ús de la democràcia des del punt de vista del principi democràtic, que és la base de la democràcia, de les democràcies del segle XXI, modifiquin la seva opinió, retirin les amenaces a recórrer la llei al Tribunal Constitucional. Els demanem que la respectin. Els demanem que ens respectin la nostra llei, que respectin la nostra consulta. És la nostra consulta.
i la volem poder fer el 9 de novembre. No els hi hem de demanar permís. Tenim la Constitució espanyola, tenim l'Estatut d'Autonomia, tenim la representació que tots nosaltres ostentem aquí amb els vots de la ciutadania de Catalunya, legitimitat democràtica, això se li diu. Tenim la necessitat d'establir un principi democràtic amb una consulta que efectivament, com no és un referèndum, tindrà unes conseqüències polítiques, jurídiques que s'hauran de gestionar segons el seu resultat cap a l'horitzó polític que aquest resultat determini. Ara és l'hora de votar, sí, però ara és l'hora de creure també en aquelles paraules de Luther King que deia que no podem veure les nostres veritats si no estem disposats a acceptar les veritats dels altres. Escoltem a la ciutadania de Catalunya. Gràcies. Té la paraula, en nom del grup parlamentari de Convergència i Unió, l'il·lustre senyor Josep Rull. Moltes gràcies de nou, senyora presidenta, membres del govern, senyores i senyors diputats. Ara ja com a portaveu de Convergència i Unió en aquest debat, en el debat d'aquesta llei, saludar els representants de la societat civil d'aquest país, dels que volen votar sí i els que volen votar no, dels que volen que es voti i d'aquells que no volen que es voti. I també fer una referència específica a una plataforma que aglutina justament el sentiment democràtic que avui volem expressar, que és el Pacte Nacional pel Dret a Decidir, en el qual aquí hi és tothom, i aquí ja prenc posició des d'un punt de vista polític, tothom que creu que la democràcia és la resposta. Hi ha gent que votarà que sí, hi ha gent que votarà que no, però que no volen que el seu dret a poder decidir, a poder expressar la seva opinió, pugui ser arrabassat. Som avui, doncs, substanciant una llei que està concebuda perquè Catalunya pugui millorar la seva qualitat democràtica a través d'una major implicació del conjunt de la ciutadania en la presa de decisions. És una llei que ens ha de permetre fer un pas endavant en aquesta direcció, que ens ha d'acostar a les pràctiques que són usuals a d'altres països que per nosaltres són referents, com per exemple Suïssa, com per exemple els Estats Units. La gent vota a les eleccions, escull parlaments i governs i a més expressa la seva voluntat sobre temes concrets, sovint controvertits, a través de referèndums i a través de consultes. Això que neguiteja, que inquieta tant a una part d'aquest hemicicle. Això és el que volem a Catalunya i això és el que aquesta llei ha de permetre. No pretenem que el Parlament perdi cap funció legislativa. No pretenem que el govern perdi cap funció executiva. Pretenem que aquestes funcions siguin complementades quan convingui amb la consulta de la ciutadania. Pretenem això i per això hem fet un instrument que, insistim, ens ha de permetre canalitzar aquesta participació ciutadana, però també, evidentment, ens ha de permetre afrontar aquest debat, el debat del 9 de novembre. Aquesta no és només la llei per al 9 de novembre, és també la llei per al 9 de novembre. I des d'aquesta perspectiva, aquí el que hem de parlar essencialment és de política, sobretot amb aquesta idea que alguna altra intervenció ha subratllat. Sí, hi ha hagut una intervenció, sembla que era dues intervencions, que han dit, vostès el dia 8 d'abril, el senyor Turull, la senyora Rovira, el senyor Herrera van anar a dit al Congrés dels Diputats, van anar a demanar permís. No vam anar a demanar permís, vam anar a demanar un pacte. Això és el que demana un país que no té mentalitat de súbdit. Nosaltres aquesta mentalitat no la tenim. No la vam tenir quan aquest país va col·laborar activament en aquell pacte d'estat, que va ser la Constitució de l'any 1978. I ara és sorprenent que aquells que la van combatre amb tota l'energia,
allò que era un element, un instrument de pacte, en aquests moments pretenguin utilitzar-la simplement com una arma llancívola. Allò que era un espai de confluència acaba esdevenint simplement una gàbia. Aquesta és la diferència. Dins la Constitució i dins l'Estatut hi ha marge per poder posar les urnes el 9 de novembre. Hi ha marge per poder fer un referèndum, com aquell que vam demanar pactar el dia 8 d'abril. Hi ha marge per poder fer allò que volem fer a l'empara d'aquesta llei. I és, clar que hi és. Quan el president Rajoy diu no puedo ni quiero, de poder pot. El que no hi ha és voluntat política de fer-ho. Quan s'entén, allò, i permetin-me citar Iñaki Gabilondo, quan deia allò, deia, los problemas no se prohíben, los problemas se resuelven. I justament el 9 de novembre la llei de consultes no és el problema, és l'oportunitat. Amb algú que té altura de mires, amb algú que és capaç d'entendre que el 9 de novembre i aquesta llei són justament el punt de trobada, el punt de confluència democràtica entre Catalunya i l'estat espanyol. Aquesta és la idea bàsica. Diu, no, és que vostès pretenen una cosa que no pretén ningú en el món. Home, sí que acabem de tenir l'exemple escocès. Quan vaig tenir el privilegi d'intervenir en el debat de la totalitat d'aquesta llei, citava aleshores David Cameron. David Cameron, que avui ja hi ha fet referència Dolors Camats. David Cameron, aleshores, jo recordo una entrevista en la qual li preguntaven, vostè, això d'Escòcia, com ho veu, la voluntat dels escocesos, del Parlament escocès de poder votar? Recordo, va quedar perfectament enregistrat, 4 coses. Diu, primera, no m'acaba d'agradar allò que pretenen els escocesos. Legítim, evidentment. Segon, però fixin-se, és el mateix que ha dit avui, però amb la mesura que la majoria del Parlament escocès escollit democràticament demana posar les urnes, jo tinc l'obligació política, moral i democràtica de poder-les posar. Perquè jo soc britànic, però jo soc demòcrata. Aquests són uns elements claus i fonamentals. Quina resposta tenim des de més enllà de la franja de Ponent? Quina és la resposta que tenim per part d'uns i per part dels altres? Tercera cosa que diu David Cameron, perquè el Regne Unit està format des de la voluntat lliure de les seves parts d'integrar-s'hi a l'entorn de la Gran Bretanya, les 3 nacions de la Gran Bretanya, Escòcia, Gal·les i Anglaterra. No vull ningú a l'interior del Regne Unit contra la seva voluntat. I per tant, l'única manera d'acreditar-ho en el segle XXI és simplement votant. És tan simple com això. Però el quart element, que hi ha algú que s'obsessiona a ignorar-lo. Quarta cosa que diu, però jo faré tot el possible per convèncer els escocesos que és millor estar dins que no pas estar fora. I entra el debat. Quin discurs tenim? Amb alguna expressió concreta, insisteixo, d'allò que en diem al Madrid polític, la por, la suspensió de l'autonomia, reunir els fiscals de Catalunya la mateixa setmana que aquest Parlament fa un exercici democràtic, que és aprovar aquesta llei de consultes. Això és el que es planteja. I algú parlava de seducció. Com algú té la capacitat de parlar avui de seducció, concepte jurídicament indeterminat, no? Aquest de seducció és que és simplement inaudit. Aquest és el tema i aquesta és la resposta. Hi ha una part de la doctrina constitucionalista, i es va citar, i n'hem parlat a fons perquè hem tingut allò llargues converses amb Gemma Calvet en relació al desllorigador jurídic de Rubio Llorente. Diu, també no m'agrada gens allò que estan fent els catalans i concretament el president de la Generalitat, que ha triat un mal moment per fer-ho. Però, diu, dins la Constitució hi ha marge. És a dir, si hi ha un poble que en les enquestes, en les eleccions, insisteix en dir que vol la independència, el que és sensat és esbrinar l'existència i solidesa d'aquesta suposada voluntat. Això és una actitud intel·ligent. Insistim, dins la Constitució, dins l'Estatut, hi ha marge per poder expressar aquesta voluntat. Anem més enllà. Aquest dictamen del Consell de Garanties Estatutàries. És a dir, com que hi ha 4 vots particulars, queda absolutament llegeixin-se. També convido algú dels que ha intervingut, ja esbrinaran ràpidament qui és, que es llegeixi la llei abans d'intervenir. És a dir, aquells que no han participat a la ponència, feina fuig, mandra no em deixis, diuen a casa meva, de dir, no, simplement no hi participem.
no vull fer cap referència personal, però vostès saben exactament, diguem-ne, aquells que els agraden els platós també els haurien d'agradar les ponències, que és on es treballa, que és on es canvien les coses, que és on es fan les coses. Potser aquestes llums són menys agradoses, potser sí, però en aquell dictamen del Consell de Garanties Estatutàries es fa referència a aquella sentència, aquell dictamen del Tribunal Suprem canadenc en relació al Quebec. Fixin-se què diu. Parla d'aquests 3 principis sobre els quals sostenem aquest debat. Legalitat, legitimitat i principi democràtic. Aquestes són les 3 potes del discurs que nosaltres construïm. Diu, igualment però, diu el Tribunal Suprem canadenc, quina enveja, igualment però un sistema de govern no pot sobreviure únicament a través de l'adhesió al dret. La seva obsessió, l'adhesió al dret, l'adhesió a la Constitució, acríticament. Un sistema polític també ha de gaudir de legitimitat i en la nostra cultura política això existeix, això exigeix la interacció entre el principi de legalitat i el principi democràtic. El sistema ha de ser capaç de reflectir les aspiracions del poble. És més, la crida del nostre dret a la legitimitat també descansa en una apel·lació als valors morals, molts dels quals estan arrelats al nostre model constitucional. Seria un greu error, diuen, equiparar legitimitat solament a la voluntat sobirana o amb la regla de la majoria excloent d'altres valors constitucionals. Permetin-me que faci un exercici de poca ortodòxia parlamentària i els expliqui una anècdota que jo vaig poder viure a la meva ciutat. Alguns de vostès ja la coneixen perquè m'hi he referit en diversos actes també en aquest Parlament. En un acte, en un barri de Terrassa que es diu Sant Pere Nord, en el qual va sortir algú que feia referència a això, a l'adhesió a l'imperi de la llei, amb uns termes potser una mica maldestres, jo crec que molt maldestres. Deia, els catalans no podem votar, no podem decidir el nostre futur perquè nosaltres som propietat d'Espanya i no tenim marge. És una mica una interpretació barruera de l'article 1.2 de la Constitució. La soberanía nacional reside en el pueblo español del que emanen los poderes de l'Estat. Recordo que va sortir, que és aquesta idea d'adhesió tancada, va sortir un senyor gran, del fons de l'auditori, i va dir el següent, un català d'origen extremenci, i va dir, nosotros no tuvimos miedo de la dictadura, vamos ahora a tener miedo de la democracia, yo no sé qué votaré, no sé si votaré sí o no, pero yo quiero votar, yo quiero decidir. Això és el que defensa el 80% de catalans i catalanes, parlin en català o parlin en castellà, estimin en català o estimin en castellà, somin en català o somin en castellà o en qualsevol de les altres llengües de catalans i catalanes que han volgut que aquesta fos la terra dels seus fills. Perquè aquí, encara que algú no ho entengui, això de Catalunya funciona de la següent manera. Aquí no preguntem a la gent d'on ve, sinó on volem anar plegats. Aquesta és la força que té aquest país. Doncs aquesta és la base d'allò que nosaltres estem mirant de fer, de buscar punts d'acord, de buscar punts de diàleg, de poder justament fer política des d'aquest valor democràtic. I el govern espanyol ja ha anunciat que estan disposats a posar en joc tots els mecanismes sense excepció, i van subratllar, sense excepció, per impedir la consulta. En primer lloc, és previsible un recurs d'inconstitucionalitat contra aquesta llei. Abans fins i tot que haguéssim elaborat aquesta llei, abans que sabessin què deia aquesta llei, ja deien que l'impugnarien. És un sentit constructiu extraordinari en el món. Una llei que no vulnera ni té la intenció de vulnerar la Constitució espanyola, sinó que desenvolupa un article de l'Estatut que no va ser escapçat pel Tribunal Constitucional. Convé recordar que no serà la primera llei de consultes d'aquest Parlament que ha estat recorreguda pel govern espanyol. La llei del 2010, la llei de consultes referendàries, va ser recorregut i en va demanar la suspensió automàtica al govern del president Zapatero. Per tant, això de recórrer les lleis de consultes que surten d'aquest Parlament i demanar-ne la suspensió automàtica, malauradament no només és monopoli d'una formació política. Hi ha, doncs, una obsessió, una pertinàcia per impedir que els catalans ens puguem expressar lliurement. No sobre el dret a decidir, sinó sobre qualsevol cosa.
i en l'única ocasió que ho hem fet els últims anys, recordin, el referèndum de l'Estatut de Catalunya, ens van voler demostrar que el nostre vot no servia per res. Després que els magistrats del Tribunal Constitucional, que un grup de magistrats del Tribunal Constitucional en podien fer cas omís d'allò que havia votat el poble de Catalunya en referèndum i reescriure aquell estatut de dalt a baix. Aquest, si em permeten, senyores i senyors diputats, és el quid de la qüestió. Aquesta és la pugna central. No ja el dret a decidir, sinó el dret a expressar-nos com una societat diferenciada, que és la manera essencial de reconèixer que som una nació, que som un subjecte polític. Això és el que ens volen prendre i això és el que no ens deixarem prendre. No demanarem permís ni demanarem perdó. Som una nació que no dorm en la nostàlgia del passat, sinó que viu en l'anhel del futur. Volem construir el nostre futur des de l'exercici de la nostra llibertat col·lectiva, a través de procediments pacífics i democràtics. No és cap quimera, no és cap il·lusió esbojarrada. Volem aquests drets perquè sabem com ningú, els catalans sabem com ningú, què vol dir no tenir aquests drets. Per això nosaltres pugnem per exercir aquest dret a decidir. Algú citava Víctor Hugo. Permetin-me que acabi també citant-lo. Deia: cap exèrcit no pot aturar una idea a la qual li ha arribat la seva hora. Una immensa majoria de catalans i catalanes hem decidit que ha arribat l'hora de la democràcia, l'hora de la llibertat. I per això som imparables. Moltes gràcies, senyores i senyors diputats. Un cop acabat el debat, cridem a votació. Senyor Rodríguez. Per al·lusions vàries de varis portaveus. Té 40 segons. Gràcies, senyora presidenta. En realitat serà una reflexió breu. Han estat paris els diputats que han al·ludit al nostre grup parlamentari i a un conjunt de persones. Jo crec que mereix la pena fer una reflexió i un aclariment. No podem admetre aquesta espècie de superioritat moral amb la que parlen alguns diputats en aquest Parlament, atribuint l'exclusivitat de la defensa de la democràcia i de la catalanitat als seus postulats. Aquest grup parlamentari, aquests 19 diputats, són tan demòcrates com el que més, i som tan catalans com el que més, i els 475.000 catalans que representem també ho som, i no hi ha demòcrates de primera ni demòcrates de segona, ni catalans de primera ni catalans de segona, en funció de que parlin català o castellà o que visquin a Nou Barris o a Sarrià. Tots som igual demòcrates i tots som iguals de catalans. Aviam si ho respecten i ho entenen. Senyor Pedret. Sí, també per reiterar les al·lusions, senyora presidenta. 40 segons. A veure, senyor Rufat, les fal·làcies per associació i del tipus home de palla li respondré un dia que disposi de més temps de paraula. Però jo, que no he parlat en cap moment de llaços familiars amb la resta d'Espanya, tot i que ho podria haver fet, li prego que, de la mateixa manera que jo no hi pretenc el monopoli sobre aquests llaços familiars, vostè no pretengui el monopoli sobre els jornalers andalusos. En segon lloc, senyor Rodríguez, no li respondré a la seva nova faceta de crític televisiu, però sí que li he de dir, junt amb el senyor Rivera, que he procurat explicar en la meva intervenció les raons que ens porten a votar que sí a la llei, tot i que insistim, com hem fet des del principi, en que no serveix per fer la consulta del 9 de novembre. Vostès, senyors del Partit Popular i de Ciutadans, sembla que no vulguin entendre la diferència que hi ha entre un instrument i l'ús que algú pretengui fer. És com si vostès estessin en contra d'una carretera per si algú salta un semàfor.
Senyor Rivera. Per al·lusions, presidenta, sí. 40 segons. Sí, diré al senyor Pedret que és que ja li han dit que salten el semàfor. Vull dir que no, doncs vostè construeixi la carretera, vostè mateix. No tinc res més a dir. No, per al·lusions també, per a qui s'ho vulgui prendre, citaré una frase, unes paraules. El hombre andaluz no es un hombre coherente, es un hombre anárquico, es un hombre destruido. Es generalmente un hombre poco hecho, un hombre que hace cientos de años que pasa hambre y que vive en un estado de ignorancia y de miseria cultural, mental y espiritual. Es un hombre desarraigado, incapaz de tener un sentido de poco amplio de comunidad. A menudo da pruebas de una excelente madera humana, pero de entrada constituye la muestra menor valor social y espiritual de España. Y anárquico, si por la fuerza del número llegase a dominar sin haber superado su propia perplejidad, destruiría Cataluña e introduciría su mentalidad anárquica pobrísima, es decir, su falta de mentalidad. La immigració, problema i esperança a Catalunya, editorial Nova Terra, Barcelona, 1976. El seu president estimat de tota la vida, senyor Rull, Jordi Pujol, vergonya d'aquestes paraules. Passem a la votació de la proposició de llei de consultes populars no referendàries i participació ciutadana. En primer lloc, votarem les esmenes reservades del grup parlamentari socialista. Votem en primer lloc les esmenes número 13, 70, 75, 96, 184 i 218. Comença la votació. Han estat rebutjades per 38 vots a favor, 86 en contra i 9 abstencions. Votem ara l'esmena número 142. Comença la votació. Ha estat rebutjada per 22 vots a favor, 102 en contra i 8 abstencions. Esto es lo que... Hacemos una pausa en este punto y continuaremos enseguida. La comida, se me está acabando la comida. A las malas me como algo de lo que ya tenga. Pero creo que aquí habrá algo. Date prisa. Hacemos una pausa aquí.